Avui el sector del tèxtil i de la moda a Catalunya va bé, i ho hem de dir, s'està recuperant, i ho hem de dir, i n'hem d'estar orgullosos, perquè això no ho ha fet l'administració. Això ho han fet les empreses. Amb aquestes empreses ningú no els hi ha regalat res. La Barcelona Fashion està creixent, i està creixent amb una altra pota, i aquesta pota és la pota de la moda vinculada a la indústria, i pel govern és important.